Hola, benvinguts una altra vegada a la teca. Avui farem un altre plat de temporada, que són les mandonguilles amb pèsols. Per això, evidentment, necessitarem pèsols d'aquí, aquests són del Maresme, molt bons i dolços. Per fer les mandonguilles, carn de vedella picada i carn de porc. En aquest cas jo he posat botifarra. També posarem una miqueta d'all i julivert en les mandonguilles. Per fer el suquet, que és el que dona així bon gust a les mandonguilles, doncs tenim la ceba, tomàquet, ametlles, avellanes i nous, i si tenim pinyons també n'hi poseu, doncs ben triturat per fer una bona picada. I després hi afegirem una mica de brou i una copeta de vi. I ja està, ja podrem començar a fer les mandonguilles. Bé, doncs el primer que anem a fer serà preparar les mandonguilles. Per les mandonguilles posarem una mica de molla de pa, que la deixaré aquí a trossets, una mica amb llet, que se vagi estovant el pa. Bé, no el deixarem molta estona, suficient perquè agafi es pugui esmicolar bé. Ja el deixo una mica així i anem trinxant la carn. La tenim aquí barrejada. Això té de quedar ben barrejat. La botifarra aquesta crua doncs sempre li dona més gust. De totes maneres hi posarem una mica de sal també. Doncs apa, per fer les mandonguilles doncs també hi posarem 2 ous que barrejarem aquí, els aixatarem aquí. Així es queden molt més suaus. I 2 ous. Per fer les mandonguilles és com si féssiu la pilota del caldo. De fet, es posa el mateix, la carn de vedella, la de porc, els ous, una mica d'all i julivert, el pa amb la llet. Sobretot el que li dona més esponjositat és posar-li el pa amb la llet. Ara, doncs, que ja tenim la carn barrejada, anem a esmicolar el pa, així amb els dits, això sí, sempre amb les manetes. Ja el tenim aquí, i ara ho tirarem aquí dintre, anem repartint una mica, que no quedi massa llet. Si li fa falta ja l'afegirem. Per aquí, una mica més. I continuarem remenant. Ben xafat. Doncs ara hi posarem l'all trinxat. Aquí ja tinc un gra d'all, el trinxo. Jo faig amb aquest aparato perquè a mi em va bé. Però bueno, també podeu fer-ho amb ganivet. Posarem un parell d'alls. Barregem doncs l'all, que quedi així uniforme.
Ara hi tiro una mica de julivert, que jo el que faig, un truc que faig servir del julivert, és quan el compro, doncs el tallo ben petitó i si no en tinc de fresc del dia, doncs el poso al congelador i surt, ja veieu, com així, tot suelto. És una manera de sempre tenir julivert a mà. No perd les propietats i va bé per... Bé, doncs ara tota aquesta massa la deixarem reposar una miqueta, mentrestant anirem fent el sofregit ja de les mandonguilles. Ara el que vaig a fer doncs serà fer el sofregit. Farem un bon sofregit. Hi posarem un parell de cebes d'aquestes de figueres, que donen molt bon gust. Bé, doncs ja poso l'all. Ja el tenim, ho deixarem una miqueta aquí, amb l'all. Un moment, perquè l'all de seguida es queda cuit. Bé, l'all ja s'ha cuit una miqueta, doncs tirarem el tomàquet. Li donem aquí unes voltetes també. I ho deixarem coure doncs 10 minuts aproximadament, més o menys. S'està fent el sofregit així a foc ben lent, doncs anem fent les mandonguilles. Jo primer les volto una mica i després les passo per farina. Bé, ja tenim el sofregit gairebé fet i tirarem doncs el vi. Tirem la copeta de vi. El vi Jerez sec, jo és el que sempre acostumo a fer servir perquè és el que trobo que queda millor. Bé, doncs vaig a tirar la picada. Aquí ho hem triturat tot, cap aquí. Remenarem una mica. Això sí que quedi ben barrejadet. Tirarem el brou. I a continuació ho remenem ben bé. A foc ben baixet. Bé, doncs poso les mandonguilles, aquestes que ja tinc enfarinades i fregides, enfarinades. Les anirem posant de mica en mica, que no s'enganxin. Així una mica separades. I baixo una mica el foc. Fem una altra. I les altres ja les posarem després. Mentrestant, li vaig donant aquí, remenant la picada, i ja hi posaré els pèsols, que es vagin començant a coure. I a poc a poc. Hem tirat els pèsols i he afegit una miqueta d'aigua.
i amb el foc ben baixet que es vagin coent. I també hi tiro un polsim de sal. Fem una mica així i a poc que es vagin coent. Doncs bé, ja vaig traient les mandonguilles. Així. Veieu, ja estan una mica rossetes i mig cuites per dintre. Després s'acabaran de coure amb els pèsols. Les mandonguilles ja estan enfarinades i fregides. Ja les anem posant a poc per aquí, repartint-les una mica. Tirem aquest suquet que hem deixat anar també. Les remeno una miqueta, posin cada un al seu lloc. Els hi tirem una miqueta més de brou. Bé, després d'una mitja horeta llarga coent-se les mandonguilles i els pèsols, doncs ja s'ha acabat el plat. Ara ja el tenim aquí a punt de servir. El plat ha quedat estupendo, ja podeu veure el color que té, els pèsols, el suquet espès, les mandonguilles molt suaus. Bé, que diu, menja'm. Espero que us agradi, que si us agrada doncs li doneu el like i que si voleu continuar veient els meus vídeos, ja sabeu, doncs, si us voleu subscriure, jo us espero la propera vegada. I moltes gràcies per seguir-me al meu canal.